Bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a la presentació de la programació de la Fira d'Idees i Llibres Radicals Literal, que es farà els dies 29, 30 i 31 de maig a l'Ateneu Harmonia, al lloc on estem ara mateix, i que avui presentem la programació. Aquesta programació està composada per més de 30 activitats de caire d'entrevista, 8 conferències i 2 activitats extra, això, una activitat infantil i, per altra banda, una activitat de sector professional en què ens trobarem diverses editorials i llibreries. La Literal començarà amb una conferència inaugural el divendres 29, sobre la temàtica de la memòria combatent, a càrrec de l'exguerriller del Mil, Gemma Rolland, i l'exiliat italià, Rolando D'Alessandro. Aquesta conferència versarà sobre la memòria col·lectiva com a una arma de reivindicació dels canvis presents i de les lluites actuals i que venen des del fons del maig del 68 i que explicaran aquests ponents. Després continuarem amb un concert i seguirem el dissabte amb la inauguració de l'exposició, que es farà aquí al Josep Bota, i que ja tenim 50 estants confirmats, dels quals hi ha 38 editorials i 12 mitjans de comunicació. Durant tot el dia del dissabte farem 5 activitats de conferències en què es tractarà el dissabte al matí al sud d'Europa, la Unió Europea i l'Euro, amb Joan Tafalla i Jaime Palà. Una conferència sobre periodisme crític, l'alternativa als transmèdia, que dirigirà Pere Rossinyol, d'Alternatives Econòmiques, i on parlaran Gemma García Fàbrega i Roger Palà, de la Directa i Crític, respectivament. El mateix dissabte, a la tarda, farem una conferència sobre el transfeminisme i els moviments socials en què hi haurà Raquel Lucas Platero, Itziar Siga, i la dirigirà June Fernández, de la revista Pícara Magazine. A continuació, seguirem una videoconferència amb el professor de la Universitat de Buenos Aires, Atilio Borón, que parlarà sobre el pensament crític avui dia. I per acabar el dissabte, ajuntarem a Michel Colom, Marc Almodóvar i Nazanin Armanian, que versaran sobre l'esquerra independent i l'imperialisme i la posició que es pren des de l'Europa. Per últim, el diumenge tindrem 2 activitats de matí, que és la ciutat com a camp de batalla, on parlaran Stefano Portelli i José Mansilla, i que dirigirà l'antropòleg de la Universitat de Barcelona, Manuel Delgado. Per últim, i com a última activitat de la fira, parlarem sobre el món editorial i la cultura lliure, reptes i problemàtiques, en una taula dirigida per Iñaki Vázquez, editor de Traficantes de Sueños, i on parlaran editors de l'editorial Polen Edicions i Manuel Rodríguez, també de l'editorial Traficantes de Sueños, que ve especialment des de Madrid a parlar sobre la qüestió de la cultura lliure. Durant tot el dia de la setmana, durant tot el dissabte i tot el diumenge, farem, com ja he dit abans, més de 40 entrevistes a diferents autors i autores de l'estat espanyol i d'Europa sobre les diverses temàtiques i les últimes novetats dels llibres que han editat durant aquest any. A nivell per destacar, destacarem unes poques. Bé, Eduardo Rabassa, des de Mèxic, editor de l'editorial Sexto Piso, una de les editorials independents més potents ara mateix a nivell llatinoamericà, seguits de Manuel Rodríguez, com ja he dit, editor i llibreter de Traficantes de Sueños, David Fernández, periodista de la Directa i actualment diputat del Parlament de Catalunya per la candidatura d'Unitat Popular, seguit de Lara Alcázar, dirigent del moviment feminista Femen. Continuarem amb en Jordi Borràs, fotoperiodista i il·lustrador, actualment ha tret diversos llibres sobre fotoperiodisme. Xavier Díez,
historiador i escriptor especialitzat en els moviments socials al llarg del segle XX. Juan Carlos Moreno Cabrera, un dels filòlegs més il·lustres a nivell europeu i expert en la qüestió de les llengües minoritzades. Després tindrem, per primer cop i en primícia a l'estat espanyol, l'aparició en públic del Comitè Invisible, són la gent coneguda per Ticún, per la seva revista i per ser condemnats pels fets de Ternak a França, que van generar un rebombori durant els primers anys del segle XX, del segle XXI, perdó. I després continuarem amb Rafa Burgos, que ha tret dos llibres, no? Crema Catalana i La Casta, on parla de tota la corrupció al Principat de Catalunya. Seguirem amb Daniel Bernabé, escriptor madrileny, Soulman, que ens introduirà a Gil Scott Heron i l'ànima de l'Amèrica Negra amb els últims llibres que s'estan publicant per l'editorial Hoja de Lata. I després seguirem amb un debat sobre decreixement i el nou diccionari sobre el decreixement amb Federico de Maria, un dels especialistes a nivell europeu sobre la qüestió de l'ecologisme i el decreixement. I per últim, per acabar la jornada, tindrem diverses activitats. Votar o decidir, una entrevista amb Antonio Pérez Collado, secretari general de la CGT del País Valencià. I per últim, parlarem sobre la història del moviment cooperatiu a Barcelona, de la mà de Marc Dalmau i els llibres que han escrit actualment La Ciutat Invisible sobre les cooperatives obreres a Sants i al Poblenou. Tot això, juntament amb diverses activitats, és a dir, arriben a un conjunt de 40. I per últim, destacar el diumenge, que es faran 8 entrevistes més durant tot el matí, i finalment a l'hora de partir de les 2 hi haurà lectures dramatitzades a càrrec de Laura Huerga, de l'editorial Reig Verd, editora i activista cultural, i després farem una lectura de textos i de poemes a partir dels llibres de Relatos Marranos i Ser Uomo, de les editorials Polen i Bellaterra, amb Helen Torres i Ayan Bermúdez. Destacar que durant el diumenge hi haurà una activitat infantil generada pels companys de Takatuka, una editorial de llibre infantil que treballa el tema amb continguts crítics, i que es diran contes de Takatuka dins d'una maleta i que ho farà la Marieta Contacontes. Totes aquestes activitats són de caire gratuït, de caire obert, i la sala d'entrevistes estarà dinamitzada pels diferents mitjans de comunicació col·laboradors, no? Alternatives Econòmiques, Catalunya Plural, l'Andreueng, Crític, Diagonal, La Directa, La Marea, L'Accent, l'Alternativa, La Llamborda, Pícara Magazine i Viento Sur. També participaran com a mitjà col·laborador la revista Mongòlia. I per últim, dic que a l'espai d'exposició hi haurà, com ja he dit abans, més de 50 expositors, un espai de taverna que dinamitzarà el Barcelona Beer Festival i un espai de música negra que està dinamitzat pel Seilat Records amb 8 DJs que aniran amenitzant tota la jornada durant el dissabte i el diumenge. Per parlar d'això, tenim aquí el Sergi Espinosa, que és el programador cultural de l'Ateneu Harmonia, que ens parlarà de la programació musical i de com hem combinat la literatura amb una programació de música negra i de diverses activitats musicals. Amb ell us deixo i després atendrem preguntes. Bé, com ha dit en Simon, hi ha com dos espais a la fira, un és aquí l'Ateneu Harmonia, l'altre és aquí al costat, l'espai Josep Bota. I l'espai Josep Bota, que és la zona d'expositors, hi haurà 8 DJs de música negra que s'han encarregat de la programació aquesta, la gent de Seilat Records. I jo bàsicament m'he encarregat de la programació d'aquí de l'Ateneu Harmonia. Bueno, una mica en la línia també de la música negra, o derivats, va ser la programació d'aquí, però aquí és música en directe, no són DJs, són músics, i tenim 3 actuacions diferents.
Una serà el divendres per tancar el dia d'inauguració, que després de la xerrada de Jean-Marc Rubián i del Rolando Alessandro tocaran aquí a baix un grup que es diu Homeless, que fan soul, que és un grup on toca el Tito Bonacera, que dintre del món del soul, del funky, és un músic molt conegut. I després de Homeless tocarà la Lucía Socam, que és una cantautora de Sevilla, que en aquest cas això ho ha programat l'editorial Atrapasueños. I el dia següent, el dissabte, també tancarem la jornada amb un altre concert. En aquest cas tocaran Tonya Richardson and the Sound Messengers, que és una banda de funky i de soul afincada aquí a Barcelona. També amb músics al nivell de Raúl del Moral, que és un dels grans guitarristes del funky del soul barceloní. I diumenge, per tancar ja la fira, per fer l'acte de cloenda, tindrem aquí a The Black Snakes, que és un grup de blues de la cantant andreuenca Anaïs Martín, que és una de les grans veus del blues dels últims anys. I bàsicament això serà la programació musical que hi haurà, així combinarem una mica de música amb literatura i xerrades, entrevistes i bueno, tot el conjunt d'activitats que ens ha presentat el Simón fa un moment.